Bé, bona tarda. Bona tarda a tots. Començarem ara. De seguida la sessió d'avui, d'aquest mes, és la darrera sessió del grup de reflexió que fem durant aquest curs 21-22. Com sabeu, hem estat tractant al llarg de tots aquests mesos passats els valors fonamentals de Càritas que venim descrits en els nostres textos. De fet, els hem vistos tots. De manera que avui, aquesta darrera sessió, el que farem serà una cosa especial. He preparat una sessió que té un títol una mica pompós. El títol que faríem avui seria els prolegòmens a la noció de comunitat. Des de fa anys sabeu, molts de vosaltres, que se sent parlar de forma periòdica de que Càritas hauria d'estar vertebrada com una comunitat. Un ideal que ja es troba formulat en els seus textos fundacionals fa molts anys. Aquest ideal comunitari de base cristiana hauria de travessar tant les càritas parroquials com la càritas diocesana, que les integra i completa. És a dir, els grups de voluntaris de les càritas parroquials sembla que haurien de poder establir dintre d'ells unes relacions de diàleg, d'encontre, de veritat, que permetessin alimentar la vida de les mateixes comunitats parroquials on serveixen i estan inserides, i a la vegada rebre d'elles, per suposat. Però semblantment, els treballadors i voluntaris de Càritas diocesana no haurien de mantenir entre ells i amb els anteriors només unes relacions tècniques o professionals de bons projectes, accions socials, pressupostos. També haurien de compartir una mateixa orientació evangèlica elemental i saber-se participants d'un marc comunitari eclesial, on les relacions entre els seus membres no siguin de domini, de possessió ni de dependència, sinó de servei. No cal dir, no cal ser un gran profeta per endevinar el lluny que estem de tot això. Quasi com si parléssim d'una altra galàxia, avui en dia. Seria fàcil fer una descripció de les misèries i mancances comunitàries de la nostra Càritas, com de qualsevol institució civil o eclesiàstica actual. Però acostuma a ser perfectament inútil, llevat de quedar-nos ben descansats per repartir el sentiment de culpa a tot el nostre entorn. Dic que acostuma a ser inútil perquè, malgrat les aparences, aquestes descripcions penoses i aparatoses solen ser superficials. I no només perquè fan servir una noció artificial, tòpica, de comunitat, sinó sobretot perquè sobrevolen una cosa que vull posar l'accent avui. Sobrevolen l'obvi, l'òbvio, allò previ, allò que es dona per suposat, però en el que ningú s'hi fixa. Allò que de tan a prop que ho tenim o de tan evident que és, passa desapercebut i en resta ocult, però condiciona tot el que vindrà. El nostre problema no és, almenys no és només d'hipocresia o de caràcter moral, com és lògic, sinó que és intrínsec, és molt més profund. És de qüestions ontològiques, per dir-ho en terminologia filosòfica. Per això crec que abans de qualsevol reflexió, no només sociològica, sinó fins i tot espiritual, abans de qualsevol reflexió sobre la noció de comunitat aplicada a Càritas, que tant de bo vagi venint els propers anys, cal fer l'esforç
d'intentar tematitzar, explicitar, il·luminar alguna cosa d'això obvi que està en la penombra i sense el qual no s'entenen les dificultats, però també les oportunitats, per dur a terme avui una vida en comunitat, seriosa, no de decoració ornamental. No és fàcil, perquè sovint allò tan obvi no es deixa concretar gaire, sinó que es presenta com una atmosfera, com un núvol, una constel·lació ambigua d'elements que es resisteixen a ser definits i que romanen inconscients. Però hem d'intentar desenmascarar-los. Si Càritas vol aproximar-se a un model comunitari en els propers anys, trobarà fortes resistències dins i fora d'ella, internes i externes. Però no hauríem d'oblidar almenys dues coses. Que el veritable combat té lloc en aquest àmbit difús de les coses òbvies acceptades per l'ànima sense crítica. Per posar un exemple, les nocions delicades de prestigi, diversió, felicitat, profit, diners, autosuficiència, èxit, veritat i mentida, fraternitat. I un altre aspecte és que no n'hi haurà prou amb un canvi de comportaments, de protocols o de direcció, sinó que el que ens caldrà és una cosa que el meu bon amic Manuel Sacristán deia en una conferència sobre la situació ecològica mundial a mitjans del 85. I deia, ens cal una conversió, ens cal canviar de vida. I això són figues d'un altre paner. És una transformació de l'ésser, al que jo us convidaré aquí avui. Som-hi. Un d'aquests elements obvis que bateguen en els esperits dels homes contemporanis i que configura després la pobra noció de comunitat que domina socialment, quina és? Pues un d'aquests elements obvis és la por a la solitud. La por a la solitud. Intentem seguir una mica el seu fil. Després de les aventures comunitaristes de fa unes poques dècades, la majoria de les quals no van acabar gaire bé, molts veuen en prevenció avui el concepte de comunitat. Les relacions personals, estretes i compromeses en el temps, són vistes amb desconfiança, com si poguessin posar en perill la comoditat i el benestar de què ens hem rodejat. Estic explicant una de les coses òbvies que normalment no es tenen en compte per la noció de comunitat. I una d'elles és la por a la solitud. I ara m'hi estic embrancant. A poc, la gran majoria de la societat occidental s'ha anat deixant captivar en totes les classes socials per l'individualisme, com sabeu. Com estranyar-se del sentiment creixent de vulnerabilitat, de fragilitat i de necessitat afectiva i d'indefensió de tanta gent que ens envolta. La comunitat, com a tal, ens delata. Allí, si estem en comunitat, som descoberts i restem nus, desenmascarats, sense capacitat fàcil de mantenir la nostra mentida. Som creatius, i també ho podem fer, però ens costa més. Per això,
intentem evitar la comunitat seriosa i ens refugiem en la superficialitat i la dissipació, pagant el preu d'una permanent minoria d'edat espiritual que ens deixa immadurs i trencadissos davant de qualsevol petita adversitat. Evitem submergir-nos en una seriosa vida en comunitat, no només per no perdre els beneficis del nostre egoisme i poder disposar de mi i reservar-me per a mi, sinó també per a no trobar-nos amb nosaltres mateixos, amb la nostra veritat, com si tinguéssim por de conèixer-nos. Preferim l'anonimat i la participació aïllada i transitòria, a vegades en un col·lectiu. O l'altre cantó, la despersonalització tancada d'una secta de purs o de càtars, abans que el risc d'iniciar una vida comunitària, fraterna i responsable, que no controlem, que hem tingut males experiències i que ens exigiria el millor de nosaltres. En el fons, la por a la vida en comunitat no és més que l'altra cara de la por a la solitud. I vull entrar-hi ara en això. Com sap tota la tradició cristiana i monàstica, des d'Evagri Pòntic del segle IV a Magdalene Delbreu del segle XX. I us dic una frase que la podríem firmar tots dos. Tota la tradició monàstica i la personalista moderna del segle XX. La frase és quasi literal d'Evagri Pòntic, que era un monjo egipci del costat d'Alexandria. No es pot viure en comunitat si no se sap viure sol. I no es pot viure sol si no se sap viure en comunitat. Per a sorpresa nostra, per tant, comunitat i solitud no només no es contradiuen, sinó que volem defensar que estan en compenetració recíproca. L'home d'avui es desconeix profundament a si mateix. No sap fer introspecció, ni s'imagina en què consisteix un bon examen de consciència. Immers en el seu subjectivisme, quan s'enditza en els seus laberints, com un narcisista malaltís, se li desvetllen tots els dimonis interiors. Per això defuig la solitud, perquè malgrat les declaracions contràries que fa, no sap qui és ell, ni té intencions de saber-ho moltes vegades, com si li fes por que li arrenquessin les màscares que s'ha anat posant o que ha consentit que li posessin. A vegades té pànic de mirar-se al mirall de l'ànima, potser pel temor de veure aparèixer un rostre desconegut. És que l'home contemporani oscil·la contínuament entre la candidesa del bon salvatge, de Rousseau, i per altre cantó un sentiment de brutícia, d'embrutiment interior, que no te'l treus del damunt. És curiós, però les dues coses es poden donar alhora. En el gran teatre del món ja no sap quin paper té i se sent tan sol enmig de l'univers. I si els déus han marxat, qui el podrà perdonar? És com si li espantés descobrir la seva identitat desfigurada, l'home contemporani. Com si ningú pogués ja restaurar-li el seu veritable rostre. Qui sóc jo de veritat? Algú m'ha pensat des de tota l'eternitat? O és tot purament aleatori? I com que ja no pot creure en un Déu creador, s'assembla a un d'aquells tristos personatges de les obres de teatre de Pirandello. No sé si havíeu vist de jovenetes
6 personatges en busca d'un autor. És una obra d'aquestes del teatre de l'absurd inicial, dels anys 20-30 del segle passat, però que ha estat representada moltes vegades, fins i tot fa pocs anys a Barcelona. 6 personatges que es passen tota l'obra de teatre buscant quin autor els ha fet i a la vegada quin paper els hi ha donat. Hi ha un autor que ens ha fet. Tenim un paper. El paper el puc recrear jo a la vegada? L'haig d'anar descobrint? O puc representar i interpretar diversos papers alhora? És l'home contemporani. Penso que és una metàfora molt bona. Pirandello va fer diverses obres d'aquestes que serveixen per la reflexió. L'home occidental d'avui ja no té un Déu que el miri, té por de trobar-se amb ell mateix i prefereix disfressar-se en 1000 falses identitats per vaguejar-se en la massa i esquivar la veritable comunitat. Això ens prepara per posar a la llum un motiu més de fons, encara, per a entendre millor la nostra por a la solitud i, per tant, la por a establir relacions comunitàries serioses, que tot està lligat. Hem de passar d'una meditació no només psicològica i sociològica a una meditació teologal que sigui capaç d'integrar-les i que les elevi de nivell, sense renunciar a elles. I la manera de fer-ho és seguir desplegant aquesta por a la solitud. Perquè aquesta no és només la por a l'encontre amb si mateix, amb la nostra realitat humana, sinó que amaga, oculta un temor més pregon, una inquietud més punyent, i que l'home modern no sap encara com eliminar. La por a la solitud és la por a trobar-nos amb Déu. Els grans pensadors de la sospita, Marx, Freud, Nietzsche, han intentat, entre cometes, alliberar l'home contemporani d'aquesta por divina. I això és la història dels últims 200 anys. Han intentat alliberar l'home contemporani d'aquesta por divina, excloent Déu, l'autor, de l'escenari. Però no han fet més que entregar l'ésser humà als seus dimonis i tenebres al fer això. L'han deixat absolutament despullat. Sense voler, l'han posat en mans d'un enemic molt més poderós i perillós que ells, i que és l'alienació, l'escissió interior. Aquest, si voleu, consumisme depredador, tant de béns materials i tecnològics com fins i tot espirituals. L'esoterisme, la màgia, les gnosis, les alquímies són molt més poderoses avui que el cientificisme de fa 70 o 80 anys, quan tothom estava fascinat per la nova ciència en aquell moment. Aquests elements d'alienació ens distreuen del nostre profund avorriment. Són elements que ens han comprat l'ànima en aquesta fira de les vanitats, que és el nostre món neopagà. Doncs bé, els cristians no hauríem de perdre la serenitat i mostrar la gràcia que té la solitud com a lloc privilegiat de l'encontre en mi mateix i en Déu. I amb dos, també amb els altres. Com? El primer és aprendre a callar, aprendre el silenci. En aquesta civilització del soroll que ens aclapara, el silenci, que és la germana bessona de la solitud, és revolucionari.
Se m'acudeix una anècdota de quan estava d'hostatger al monestir de Poblet durant anys. Una experiència freqüent era quan el divendres a la tarda començaven a arribar nois a passar un cap de setmana. A dins el monestir havia hostatgeria interior, podia ser la vida dels monjos. Menjar amb ells, treballar, pregar. I llavors venien sempre, us parlo dels anys 80, venien nois joves, normalment estudiants, arribaven divendres a la tarda. Jo els ja tenia a punt les habitacions individuals, passaven. Al cap de, quan els deixava a l'habitació, al cap de mitja horeta, 3/4, sempre, cada setmana que hi havia això, m'avisaven. No suportaven el silenci del monestir. Venien d'anar trafegats d'històries, tothom portem una motxileta de cuidado, que el silenci, la solitud de l'àmbit del monestir, si era la tardor, imagineu el vent, la tardor, les fulles que cauen. Normalment, què feien? Dues coses. O me demanaven algun casset de l'època, música, per omplir de soroll el silenci i no trobar-se amb si mateixos, ni amb Déu, ni amb la Mare de Déu, ni amb ningú. O bé marxaven volant. Alguns me van deixar plantat, és a dir, fugien i no podien suportar el silenci i la solitud. Era una cosa quasi física. No arriba ni a ser res de sobrenatural. Però, evidentment, les motivacions són de fons i les conseqüències també. Per suposat, no es tracta només, aquí, del silenci exterior, de callar per fora, però és evident que sense un relatiu silenci extern, sense la supressió d'evasions, de fugides, de brugits, d'agitacions inútils, de viatges turístics, de moviments superficials que ens dissipen i ens dispersen, és evident que sense una certa quietud no permetrem que vagi apareixent el silenci interessant, que és el silenci interior. Si volem aprendre a escoltar, cal callar per dins, no deixar-nos seduir ni dominar per aquesta multiplicació d'estímuls que ens envaeix i que ens fa caure en un vertigen d'impressions sensorials que ens postren en l'axídia, en la tristesa, en l'activisme, segons els temperaments, o en la insatisfacció en general. I amb tot, el silenci interior no busca tampoc el buit, ni cap aniquilació de l'ésser, com seria en el món asiàtic oriental, sinó que busca la disponibilitat per a l'encontre, la disponibilitat per al servei, la disponibilitat per l'amistat. Això és el que pretén, el silenci interior. Qui s'oblida de si mateix i es deixa submergir en aquest silenci de l'ànima, comença a escoltar la realitat, les coses, els altres, i sorprenentment, a través d'aquest diàleg, es va retrobant a poc en si mateix. Si recordeu una de les sessions que vam fer l'any passat sobre l'ésser humà, sobre l'home, recordeu que en bona psicologia moderna jo descobreixo el jo a partir del tu. És a partir del rostre de la mare que m'intenta fer somriure que jo començo a somriure. Vaig prenent consciència de qui soc a partir de descobrir qui és el tu, de la mama, de l'àvia, del papi. Si aleshores, quan fa això, el que busca en el silenci interior retrobar-se en si mateix, no s'espanta ni fuig de pànic, sinó que segueix escoltant en silenci, no mutisme,
en silenci interior, li anirà brollant de molt més del seu interior, molt més endins, molt més enllà del seu interior, i anirà brollant el que a mi m'agrada dir una superparaula, una paraula eterna, una superparaula que no és seva i que l'estava esperant i que li va dirigida amb ell. Aquesta paraula és amor. I ho saben tots els que fa anys que fan silenci, intenten callar per dins. Qui l'ha sentit algun cop i l'ha acollit, sap de seguida de la seva gratuïtat. És a dir, que és totalment immerescuda i que no respon a la qualitat personal seva, ni tan sols com a fruit d'haver-la buscat, sinó que li és regalada, li és donada. Aquesta és la constatació. I sense contradir-se amb aquesta gratuïtat, sinó que com a manifestació seva, aquest amor que se li vessa al damunt com una persona, sembla reclamar-li tot el seu ésser. És gratuïta i sembla reclamar-li tot. De manera que a aquest pobre oient de la paraula o de la superparaula que es preguntava abans qui sóc jo, ara li va pujant als llavis una pregunta que ja no el deixarà mai. Qui ets tu que m'estimes tant? Perquè aquest amor se m'apareix personalitzat, no com una energia arbòrea. Qui ets tu que m'estimes tant? Per tant, la por a la vida en comunitat no només és por a la solitud per trobar-me en mi mateix, sinó que en darrer terme és por a la solitud per trobar-me en Déu. Potser l'home modern no és tan ingenu com sembla, i si defuig la solitud és perquè endevina que pot quedar exposat nu davant de Déu, sense protecció, i no vol deixar-se agafar, prendre i estimar per ell. Endevina que en totes les petites i grans solituds quotidianes, en tots els deserts del món, sigui una cel·la carmelita de monja o sigui el desert d'un barri perifèric urbà, en qualsevol d'ells habita el mateix Déu que representa la solitud santa i que vagi on vagi se'l trobarà i no es podrà desfer d'ell. L'home d'avui això ho intueix. Jo crec que l'home modern és molt més responsable del que diem. L'home d'avui es mor de set i a la vegada ha perdut l'esperança i no accepta, rebutja els pous de solitud que li són oferits com a gràcia en els seus camins extraviats. No vol beure de la seva aigua viva desbordant, que el faria transformar-se, que el faria ressuscitar. Identifica solitud amb aïllament i només veu la seva solitud com una desgràcia i l'encontre amb Déu com una pèrdua de llibertat i d'autonomia. No s'adona, i si s'adona no ho accepta, que estem fets per a entregar-nos a aquest amor sense límits que el buscava i li ha sortit a l'encontre. I que cada nova resistència que despleguem per a no trobar-nos sols amb ell no fa més que excitar la seva crida. Com diu el profeta Osees, però que ho posa en la seva pel·lícula Teorema Pier Paolo Pasolini, fa parlar a Déu i li diu: et portaré a la solitud del desert i allí et parlaré al cor. Però el voldrem escoltar?
Si de veritat volem caminar vers una noció cristiana de comunitat algun dia, hem d'estar disponibles per a endinsar-nos en la nostra solitud i no tenir por de posar-nos a l'abast de l'absolut, de l'infinit, de Déu. Vosaltres, membres o no de Càritas, sobretot els que us sentiu allunyats de Déu o que heu perdut l'esperança d'apropar-vos-hi gaire, per què no us atreviu a posar-vos sols davant d'ell, a posar-vos al seu abast, sense defenses? Tanta por li teniu? Coneixeríeu la vida. Tan poc lliures sou que us poden els tòpics sorollosos del món sobre Déu, sobre Crist, sobre l'Església. Tingueu l'audàcia de bussejar en la vostra darrera solitud. Al percebre-la no us feu enrere, sinó despreneu-vos de les vostres desconfiances i aparents seguretats. I en el silenci que us acull, veureu que apareix un senderi que no es tanca, sinó que s'obre i s'eixampla cada vegada més cap a l'infinit. No heu vist a prop, moltes vegades, en el vostre servei ordinari, la mirada dels qui sofreixen, dels malalts, dels afligits? Doncs el que estic apuntant aquí és que si voleu fer primer comunitat amb ells per fer-la també a Càritas, caldrà que no desvieu la mirada i que els contempleu en silenci, no en menys, sinó amb més intensitat. Veureu que en els seus ulls, a poc, es va dibuixant un rostre misteriós, el rostre de Jesús, i de Jesús crucificat, qui ha carregat damunt seu els dolors de tots. I si seguiu contemplant el rostre de Jesús, fill de Déu, veureu a través d'ell que el seu Déu és un Déu curiosament trinitari, un Déu comunitat. Hauria de refer tot el tema de la Trinitat que vaig expressar l'any passat. El dono per suposat a la vostra saviesa. Les tres persones divines, que segurament sabíeu pel catecisme de petites, Pare, Fill, Esperit Sant, en l'entrega amorosa recíproca que es lliuren una a l'altra eternament, és el model comunitari que té l'Església primitiva dels primers cristians. I és el que fonamenta qualsevol vida en comunitat que s'inspiri en l'Evangeli. Ho sapiguem o no? Dit provocativament, si Déu no és el nostre Pare i nosaltres no som els seus fills, en virtut de què, expliqueu-me, hauríem de ser germans entre nosaltres? Per això, la desaparició de Déu Trinitat de l'horitzó mental i afectiu de l'home modern, fins i tot de molts creients catòlics. Està això, aquesta desaparició, a la base de la crisi i de l'eclipse del sentit comunitarista de la nostra època entre els homes. No és casualitat. D'aquí, crec, un dels reptes més urgents avui per a tots els que mantenim la nostàlgia d'una vida més fraterna a Càritas. Si no ens deixem introduir en la vida en comunitat de la Trinitat i ens alimentem d'ella, no entendrem res d'una Càritas comunitària. I què faríem només? Doncs sociologia barata o dinàmica de grups per passar l'estona i omplir una de protocols al·lucinants
sobre la vida comunitària a Càritas. Com avançar en aquesta meditació sobre els prolegòmens a la noció de comunitat? L'únic que hem intentat esbossar és un itinerari amb els següents 3 prolegòmens. De primer, el que he apuntat és el més important, aprendre a callar i escoltar la remor de l'esperit en el silenci de la nostra solitud davant Déu. Aprendre a callar i escoltar la remor de l'esperit en el silenci de la nostra solitud davant Déu. En segon moment, a continuació, deixar que l'esperit que sondeja les profunditats de Déu dibuixi el rostre del Crist en les persones que tractem que més pateixen, en els pobres que acudim amb ells i tractem. Deixar que l'esperit dibuixi el rostre del Crist en els pobres que pateixen i tractem. I tercer, finalment, permetre que l'esperit de Jesús ens introdueixi en la vida comunitària de la Trinitat, per tal que la puguem difondre en el si de Càritas, clavant claus la vida comunitària trinitària en la vida de Càritas. Vols saber com ens hauríem de relacionar? Doncs mira el model, mira com es tracten entre els 3. Aquest itinerari de coses òbvies pot semblar ardu als que intenten controlar amb rigidesa les seves pròpies vides i es desesperen davant de l'inesperat. Igual que semblarà molt superflu als que tenen una visió merament tècnica o pragmàtica de comunitat. O més encara, els que es pensen que ja la viuen, que són els pitjors, i que ningú els ha d'ensenyar res. Però, per als que siguin de cor senzill i han patit la solitud, l'exili o el menyspreu dels homes i de les dones, els que es moren de nostàlgia d'haver-la rebut alguna vegada en més intensitat de la que han tingut fins ara. A tots aquests, aquest itinerari que hem dibuixat en el fons de la humilitat a la caritat, i que és el dels pares de l'Església i de la millor ciència dels sants, un servidor no s'inventa res, us estic resumint el que és la tradició patrística. Doncs a tots aquests els semblarà no tant una recerca com una resposta agraïda a aquest itinerari. Resposta agraïda a una iniciativa prèvia de Déu. És a dir, que la comunitat, en aquest terme, és una gràcia. I si no la vius com un regal, la veuràs sempre absolutament inassolible. T'ha de venir donada. T'hi has de disposar. A través d'un itinerari que hem intentat aquí maldestrament només apuntar les fites fonamentals. I ara és quan podríem començar a parlar de la noció de comunitat a Càritas. A partir d'això, com que això que us he explicat no ho diran mai, doncs almenys que quedi constància. Ara és quan s'hauria de parlar de com combatre en un marc comunitari les enveges, les gelosies, els afanys de protagonisme, les suspicàcies que van apareixent en tot grup humà al llarg de la història i de la vida. Però això ja serà un altre dia o un altre any. Bé, gràcies i bon estiu a tots. Si teniu alguna qüestió o alguna pregunta ho podeu fer.
res. M'heu seguit, és una mica fenomenològic el meu estil, però de donar voltes sempre sobre el mateix. Sí, però en el fons el que he dit és que la por a la comunitat viscuda descansa en una por prèvia a la solitud, perquè la solitud jo l'he volguda veure positiva, no negativament només, és la possibilitat de trobar-me en mi, que m'espanta, perquè o soc un encantador o soc un pervers, però normalment ens costa trobar el punt objectiu. Però això és només fins ara psicològic. El problema de la solitud seriosa, sense evasions, és aquella en la qual jo tinc l'oportunitat de trobar-me no només en mi mateix, sinó amb el misteri de Déu. Per tant, la por a la comunitat, en últim terme, descansa en la por de trobar-me en Déu, encara que sembli mentida, perquè la gent enfoca només les pors a la comunitat com una cosa de caràcter antropològic o sociològic o psicològic en el millor dels casos. Ojalà, seria molt més fàcil. Però el problema és que defugim la comunitat seriosa. La comunitat seriosa, no ajuntar unes quantes persones perquè no es tirin a la jugular, sinó que s'entenguin, que es valorin, que s'estimin. No cal menjar el mateix plat. Quan dic comunitat no cal ser una comunitat religiosa, però cristians que treballen junts, sí. Això sí. Bé, es veu, l'enfoc és aquest. De manera que, res, m'he deixat anar avui. Sí, però m'agrada agafar els temes pel punt central, no? Sí, perquè si no crec que donem gat per llebre amb més coses. Aquí, de què serviria? Imagina't, no? Imagina't els propers anys que posem l'horitzó de ser una comunitat, com diuen els textos fundacionals de Càritas, no? Res, uns quants cursets a Madrid, a Sevilla, a Bilbao, per formar-nos amb els millors oradors sobre la vida comunitària, com s'ha de fer, com s'ha de gestionar, com s'ha de valorar tot això, no? Fins i tot algun viatge a l'estranger, convidar persones, fer una sèrie de sessions, seria fantàstic, que seria meravellós. I llavors aniríem introduint elements aquí, un dia a la setmana, doncs un berenar, o a mig matí un bon test de dejuni. Tot això potser s'ha de fer. Potser s'ha de fer, no dic que no quan me n'emburlo, però seria totalment inútil, des del meu punt de vista de Càritas cristiana, si tot això que jo aquí he apuntat a lo bruto no estigués sostenint-ho tota la resta. Això és el que jo apunto. Cal entrega del cor, no? El canvi de vida que... Bueno, cal aquesta paraula que jo he dit de Manolo Sacristán, la conversió. Sí, aquesta és l'exigència. Sí, per això que té una part de gràcia que s'ha de donar, és a dir, no és el resultat només de posar els mitjans. Però, esclar, la gràcia no cau així, arbitràriament, t'hi has de posar. Sí, és que no hi ha cap noi que asfixia en mi. Però escolta, però clar, si no surts de casa mai, si estàs sempre tancada a posar-te amb els cascos o... Bueno, escolta, t'hi has d'exposar una mica, no? Doncs hi ha alguna cosa així, en les nostres vides. La conversió és una cosa, per tant, molt més seriosa i és de tota la vida. Ningú està convertit. La predicació de la conversió no és només pels no creients, sinó que és especialment pels creients. Mai ens convertim del tot. I per una cosa d'aquestes, és clar que es necessita, perquè és una cosa seriosa. Per tant, a mi no me sentireu parlar gaire de comunitat, habitualment.
Si us fixeu, no ne parlo. Per què? Perquè és una cosa seriosa. I si t'hi vols posar, prepara't, perquè no s'ha de morir personalment a moltes prèvies coses òbvies d'aquestes que jo n'he apuntat una només, de les coses òbvies. En no voler acollir la solitud com a possibilitat de llibertat. Veure-ho només com una desgràcia. Això és el que la gent defuig, la solitud. La gent busca l'aïllament, però no la solitud. Moltes vegades un adolescent es pot passar hores tancat a l'habitació. Allò no és solitud, allò és aïllament. I està a la seva manera enmig d'un núvol de xarxes en aquell moment. Però això no és solitud. Solitud és tancar la xarxa. Jo ho trobo molt interessant, la veritat. M'ha agradat molt. Em fa pensar molt. I trobo que és cert que la comunitat és una gran escola i si no un mateix mor en certes coses no s'avança. Mira, la família és una comunitat. És on aprenem les primeres coses bàsiques que ja mai oblidarem. Les assolim o no després. Les assolim o no. Sí. I l'altre és això del silenci, que difícil, això del silenci. Jo no en sé gens. O sigui, sí, està en silenci, sí, però el meu cap no està en silenci. Has de deixar passar una estona. Però molt llarga, però d'hores i hores, jo crec. Hi ha un exercici que no fa quasi ningú, que és anar-se'n a passar uns dies sol, a la muntanya. Si ho féssiu, veuríeu de veritat que a partir de les primeres 7 o 8 hores, les primeres 7 o 8 hores a la majoria de la gent li són infernals. Però si no fuig, si no te'n vas i te quedes fins l'endemà, normalment a partir del segon dia, a vegades a la tarda, saps que va baixant, les coses es van sedimentant i les coses que et pujaven al cap contínuament van baixant i es callen. Es callen per si soles, no perquè jo no soc gens de mètodes transcendentals, de iogues i coses d'aquestes, que les valoro, però que n'hi ha prou en callar-se per dins. A partir del segon dia és quan comences a callar per dins. Clar, has de deixar passar estones. Els següents dies poden ser molt interessants. Pot ser un infern, però poden ser molt interessants. Perquè hi ha moltíssima gent, sobretot gent jove, gent de menys de 20 anys, per exemple, no té absolutament cap hàbit d'introspecció seriosa. Cap ni un. La majoria, És a dir, això que ens ensenyaven de fer la revisió del dia quan érem petits, a veure què ha passat, com ha anat el dia. La gent viu en immediatesa i sense anàlisi crític. El que fa és una successió d'estímuls que he sentit, instints. I m'he sentit bé o no. Però no hi ha introspecció com a anàlisi crític. Això és la introspecció. I l'examen de consciència de caràcter tradició jesuítica és això. Això ha desaparegut completament. De manera que moltíssima gent, el problema és que no té ni idea de qui és, en el fons. Només sap que hi ha coses que li agraden, li atreuen o s'emplaia amb elles o no. Això és pànic a la solitud, perquè la solitud és una gran escola d'aprenentatge. És a dir, t'ensenyaria a saber estar tranquil·lament amb tu mateix i anar-te veient, contemplant-te amb un mínim de distància, de perspectiva. Llavors, quan te vas coneixent. I això dura tota la vida, penso. És a dir, que jo vaig descobrint en mi aspectes que fa 20 anys no veia gens. Potser és que no hi eren. No només que hi fossin en potència. Alguna sí que estava amagada i ara ha sortit, però és que tu també te vas canviant una mica. No del tot, però una mica sí. Vas transformant-te i vas prenent opcions, decisions. I
i no només de caràcter intuïtiu o afectiu, no? Jo ploro més ara que fa 20 anys, per exemple. Soc més sensible? No ho sé, perquè amb algunes coses soc molt més fred, perquè tens més experiència, més trompades, però en canvi també té una capacitat de modificar-te la forma de llegir i de mirar les coses, interpretar la gent, els esdeveniments que es van produint. Però això t'ho dona una certa solitud i silenci per poder parar-te, no? Sí. I que aquesta introspecció en un mateix, no només és per un mateix, sinó també perquè en comunitats o en grups de treball o coses en equip o tal, al final, o el que deies de la família, si al final inevitablement cadascú tu agafes un rol en un àmbit o en un altre, o en un cercle o en un altre, i a vegades t'has de frenar, no? I fer dues passes enrere i dir quin rol tinc aquí, quin rol tenen els meus companys o la meva família, per què estem en aquesta dinàmica, és positiva, no? I al final t'has de conèixer tu molt per saber si estàs aportant alguna cosa positiva o estàs inconscientment fent alguna cosa negativa en aquest cercle, no? Sí, què convé a cada moment, no? Això no vol dir prendre una distressa, però és evident que, malgrat sempre som els mateixos, a cada nova situació convé o es necessita una determinada actuació. Això és veritat. Sense un mínim coneixement de nosaltres mateixos, no cal que sigui molt gros, però sense un mínim no podem actuar adequadament amb ningú. I llavors ens deixem portar per la intuïció del moment, que pot anar bé o pot anar molt malament. Sí, penso que això són assignatures importants de la nostra vida, no? Quan penses a l'educació clàssica, la importància que es donava al gnosiauton, que diuen els grecs, coneixement de si mateix. Es donava una importància extraordinària. No només a la formació moral, sinó a la formació universitària. Tot això ha desaparegut completament de l'escenari. Vull dir que sabem ara moltes més coses, però no les sabem gaire bé. En canvi, l'home antic sabia moltes menys. Eren 3 o 4, però les sabia bastant bé. I una d'elles era conèixer un mateix, consciència dels límits, de la meva finitud, quines són les meves mancances, que he d'aprendre a acceptar-les, que no és cap drama, quins són els meus talents, què puc donar de millor. I no a través d'un llibre d'autoajuda, sinó justament a partir de la realitat, la concreció de cada moment. Això les famílies tenien abans un paper molt important. De fet, era un lloc d'obediència a la realitat. Aprenies a ser objectiu a la vida familiar. Els millors crítics acostumaven a ser els teus germans. Això ha desaparegut de l'escenari, si us fixeu. És a dir, hi ha una inhibició educativa molt gran avui en dia per corregir, ajudar els fills, els nebots, els nets. Costa molt trobar pares que sàpiguen donar un punt dolç adequat avui en dia, no? Costa molt. Vaja, jo que sóc un tiet professional me n'adono de seguida, quan vas pel carrer, quan vas pel tren, sí, és... La gent s'inhibeix bestialment de tot això, no? Això és el que aquestes coses impedeixen que el coneixement d'un mateix es vagi fent des de petit. També que molta gent no sap qui és i no li agrada el que va veient. Per tant, voldria fer altres coses. Això és. Sí. Recordo que quan us vaig explicar la Trinitat vaig fer servir la metàfora del Gran Teatro del Mundo de Calderón de la Barca, en el qual el món és un teatre on Déu és l'autor de l'obra, que no surt a l'escenari mai. L'autor
a vegades és molt antic, no? Ha escrit l'obra i aquí la tens, no? El director d'escena que busca els actors és l'Esperit Sant. Tampoc apareix mai el director d'escena. Habitualment queda amagat o a vegades està sota i es va xivant el que han de dir els altres. És el que distribueix els papers. A cadascú de nosaltres ens l'ha repartit. És un paper que s'ha de recrear. Te'l dona, però tu hi has de posar tot el teu. Està escrit, però l'has de rellegir. Demana una hermenèutica, la interpretació del paper. Quantes vegades entre els actors hi ha discussions? De què? Enveges i gelosia. Jo voldria fer el paper de l'altre, m'agrada el que m'ha donat l'Esperit, i llavors comencen els cops de colze, les trabanquetes, les empentes, deixar malament l'altre davant dels altres. El que t'ha donat, has de saber què t'ha donat primer, si no, no podràs analitzar-lo. Primer saber què t'ha donat, doncs estimar-te el paper, perquè està pensat per a tu i l'has d'anar desplegant al llarg de la vida. Quin és l'actor principal? El fill de Déu, el Crist. Llavors, tenim tanta enveja que fins i tot tenim enveja de l'actor principal. Moltes vegades voldríem ser nosaltres, l'actor, l'actriu fonamental. El bon actor secundari, i tots ho som, és aquell que sap posar de relleu a l'obra a l'actor principal o a l'actriu principal. I no li fa ombra. Aquest és el bon actor secundari. No acceptem els papers que Déu ens ha donat, però aquesta imatge trinitària, que és una imatge de Julian Green, l'escriptor cristià del segle passat, penso que descriu bé cadascuna de les tres persones de la Trinitat, el que fan, i a nosaltres. I a la sala de butaques no hi ha ningú. Tots estem a dalt de l'escenari. És happening continu. Sí, això. Bueno. És que el difícil és viure, no? Vull dir que quan pots treure la idea, dius, tots podem, tots podem connectar amb la part més bona nostra, no? El difícil és posar-nos en joc. Sí. Jo penso que això és... I penso, per exemple, en família, teòricament, ho extrapolo, sabem tots que pot ser una bona mare, que potser però després, en el dia a dia, davant del que passa, allà et poses en joc, i allà, o sigui, clar, que hi ha moments en els que des del silenci, des de voler, això, estar més connectat amb tu, anar més autèntic, o en aquest encontre amb Déu, hi ha moments en què un s'estén en aquesta puresa, per dir-ho d'una manera, però el difícil és mantenir. Són instants. Cada cosa, cada petit, és molt difícil. Sí. Que cada petit moment és molt rodo, però nosaltres ho podríem haver fet més fàcil, no? Sí. És molt més fàcil. És com un petit, que té una dinàmica pròpia, que hi ha els imprevistos constants, que teòricament sabem que és el que s'ha de jugar, però quan t'hi trobes, no n'hi comptava, és la reacció. Doncs aquesta invitació que deia d'aquest element de l'Esperit Sant, com feies l'imatge del gran teatre del món, d'aprendre a acollir les línies del director d'escena que et veuen caure en cada moment, de llegir la realitat, no? Sí, jo crec que una cosa que ajuda molt a aquesta tasca tan àrdua que és la vida, no heu llegit mai a Pavese, a l'italià Cesare Pavese, a l'ofici de viure. Sí, un diari personal d'aquest gran poeta italià del segle passat, que ara anava buscant. Però jo penso que una cosa que ajuda molt és quelcom que he apuntat, que sembla superficial, però no ho és, que és l'enfoc gratuït de la nostra vida, de les nostres vides. És a dir, crec que el que ens mata és
l'obtenció i mesura de resultats positius de la nostra existència. És a dir, la búsqueda d'un profit. És l'economicista aplicat a la vida ordinària, el que ens mata, crec. El creure que si no puc obtenir uns resultats tangibles de la meva existència, la meva és una existència fracassada. Això és una mentida. És a dir, el que haurien d'aprendre, crec, però això és tota una existència, és t'estimo perquè t'estimo, no perquè m'ho tornis, no perquè me compensis. Jo ja ho sé que això pot semblar molt misticoide, però aquí això crec que és fonamental per la felicitat personal, bàsic. És a dir, has de trobar la gràcia de rentar els plats, de passejar sol o amb un amic, has de trobar la gràcia de veure morir el teu pare, la teva mare, la gràcia, no la desgràcia. Has de poder veure el pas del temps de les coses com quelcom acollit, acceptat, volgut, estimat, les coses. Viure el que em toca viure a cada moment com el millor que em podia passar en aquest instant. Això és un exercici, però jo hi crec moltíssim en aquestes coses. Crec que el que ens despista i ens fa viure infeliços moltes vegades és una expectativa gens o molt poc gratuïta de la nostra existència. Això és el que ens fa tristos o melancòlics a vegades. I aquest estrès, no? Sí. En comptes d'aprofitar i valorar les petitíssimes coses de cada instant, no? Sí, és qualsevol de les nostres reunions, d'aquestes directives tan impressionants, que són tan pesades, si fossin capaços, enmig de la reunió, jo us ho suggereixo, de fer en meitat de les discussions una petita abstracció elemental i per dins riure-te'n una mica de l'escena, la reunió seguirà igual, passaran les mateixes tonteries, però t'asseguro que per dins surts de la reunió d'una altra manera. Per què? Perquè el decisiu no ha estat el resultat concret o formal només. Clar que és important, però no és només això, el resultat últim, sinó has vist l'altre en aquell moment com estava? Com un que estava patint, l'altre que baixava els ulls, l'altre que volia intervenir però no s'atrevia. Poder veure aquestes coses és disfrutar i fruir del moment present i gratuït que hi ha. Això per mi no és una tonteria, aquestes coses. I a mi és el que m'ha permès passar per la vida en moltes situacions molt boges sense tornar-me boig. Sí. Jo t'ajudo una mica, no sé, a mi per un moment, no? Si això, no? Al vespre pares un moment i intentes veure una mica el teu dia. És una mica com si miressis una pel·lícula, no? I en quins moments has dit, bueno, això que dèiem, no? Que fallem, no? Se presenta una situació i pam, tornes a explotar, tornes a cridar, tornes a canyar, tornes a tal. La mateixa vegada. Sí, però clar, sí, no? Si després ho tornes a revisar i dius, bueno, la propera vegada, bueno, mica en mica, i en micromil·lèsimes de millora, alguna pots anar arreglant, no? Bueno, no sé, no? Com a mínim tinguem present això de lloc que ara tornarà a venir una situació d'aquelles i tornaré a... No sé, això et vas coneixent, no? També. Sí, jo crec que sí, que ens anem coneixent. Bé, moltes gràcies. Ui, ja passem de l'hora. L'Eulàlia no ens ha dit res. Bueno, molt bé. Moltes gràcies a tots i a totes. Que passeu un bon estiu, de nou. Ha estat un plaer. El curs que ve, si no hi ha més remei, us seguiré acompanyant per aquí. Adéu-siau.